El meu grup va anar a l'hort. Vam posar adob, que era caca de vaca, de cavall, que es transformava en terra. El mestre que ens va ensenyar tot allò es deia Lluís. Algunes plantes de l'hort, com per exemple l'enciam, és una planta que es pot cultivar en equip. Totes les plantes respiren per les fulles. Algunes plantes necessiten el fem, que és un conjunt de la caca de vaca cavall. La caca ha de ser una mica seca. Més bé és adob. A l'hort vam plantar enciam. Vam recollir les herbes que havien a un lloc on no podia créixer. Podeu veure, moltes pedres. No va gaire bé per treballar, però va molt bé perquè està molt ben... Diguéssim, ja no és caca, s'ha transformat en una cosa que nosaltres en diem terra fem. Doncs carregarem el carro. Si us plau, no us poseu així sobre, perquè si us poseu aquí, com jo em poso ara, que no feu vosaltres... Ramon? Quan tu diguis ja, eh? When morning comes to Morgantown, the merchants roll their awnings down. The milk trucks make their morning rounds in morning Morgantown. We'll rise up early with the sun to ride the bus while everyone is yawning. And the day is young in morning Morgantown. Morning Morgantown, buy your dreams a dollar down. Morning any town you name, morning's just the same. We'll find a table in the shade and sip our tea and lemonade and watch the morning on parade in morning Morgantown. Ladies in their rainbow fashions, colored stop and go lights flashing, we'll wink at total strangers passing in morning Morgantown. Smile to win you with our all the morning still to live in morning Morgantown. Morning Morgantown, buy your dreams a dollar down. Morning any town you name, morning's just the same. Ja aneu bé, allà n'hi ha moltíssimes. Tot el que millor en dir, no? Aia, què? Ai, de l'altre! Aquest apoquet! Otra grande! Otra grande! Ai, d'Albert! Aquest
Allà baix al sud ho fan com a tapa, a Múrcia per avall, vas amb un bar. I de les que... donen crues? Sí, sí, et fiquen un platet així llarg amb 7 ulls. Agraden prendre's almendra o amb ceba. Començava a dir, mira, que tu tienes mejor ojo. Hòstia, això. Mira. Com... I em vaig molt això. Ai, sí, mira. Tens que fer això. A mi se m'ha cortado. Vinga, Ximo. Hola. És que sí, amb la iaia, és que no. Doncs li podíem deixar. No? Les peles de la fava ho posat al plat. Jo no vull. No, no el barregeu. Però sí, tots ara prendríem. Sí. Vinga, vinga. I fins i tot on... No passava que era un guai. Mira que les màquines, mira que les màquines. Escolta, però més de presenta, no? Jo tenc aigua, nen. No sé si a veure si es pot treure. Mira. Ei, un últim favor. Bueno, no cal que feu tots, els que vulgueu. Què esteu fent? Portant les faves a la cuina. I com les heu aconseguit? De l'hort. Com es recullen les faves? Es cargolen i surten. I després què heu fet? Què heu fet després, Alba? Les hem pelat. T'ha agradat l'activitat de l'hort? Sí. I què més heu fet? També hem fet... Hem treure... Hem plantat... herbes... Hem agafat... terra per posar-la en un altre lloc. Adobat? Sí. T'ha agradat? Sí. Molt bé. Vinga, adéu.